Molt bé, no? Ensenyeu la cara, home, ensenyeu la cara. Ensenyeu la cara, vinga. Molt bé, no? Ensenyeu la cara. Per què us tapeu? Ara sí. Per què us tapeu? Ben carregats i tot, Aquí, amb la policia aquí al cantó. Per què us tapeu? Perquè ens tenim por de violència. Ui, ja veig la violència. Mira, ens esteu acusant. Sí, Ai, sí. per això us tapeu, Voleu després matar els nostres fills. Això és donar la cara, Jo no m'agrada un terrorista, no? Que t'hagis d'amagar, maco. Vinga, va. Bona nit. Què? Què dona ahí? Ben amagats? Molt bé, tu. Què? Què, tapem la cara? Com és que tapem la cara? Com és que tapem la cara? Ui, sí. No us fa vergonya, cony? Camuflatge. Així tapats? Som nosaltres els violents. Sí, tu. I tant. No us fa vergonya, cony? Així amagats? Vai, covards, tu. Vai, covards, Molt tu. bé. Cara descoberta, home, amb dignitat. Sí, home, sí. Com a mínim. No us faci vergonya. Si no tinguéssim por de que vingueu a les nostres Sí, cases. sí. sí. Ui. Mare meva, som vosaltres que esteu Ja ho veig, estimant tot això, ja veig la Això no són violència. persones, és un Som, goma. Sí. nosaltres no us hem fet Això res, per això. absolutament. Voleu fer, per això ho veu. Ui, sí. Ja ho veig, ja. Ahora con la cara de Ui, a tallar el tràfic. Viuen aquí, aneu a matar-los, sou Oh, així. Sí, a matar-ho. Oh, i tant. Mare meva, És i la primera tant. vegada que ho feu, no és la primera vegada. Molt bé. Doncs aquí queda. Vagi molt bé, bona nit. Bona nit. Quina vergonya. Sí, home, sí. Vaya tela, tio.